La Mancomunitat portarà la música instrumental a les escoles de primària. Ho farà a partir del curs vinent amb el projecte que s'anomena CREA. Hi col·laboren els nous centres docents de la Vall d'Altenes i l'Escola de Música Mancomunada. L'objectiu, garantir la igualtat social i l'equitat educativa entre els alumnes de primer i segon cicle de primària. Hola i benvinguts al 7 Informa, edició 1269. La darrera setmana ha deixat altres ítems destacats que els resumim en el sumari. Repunt de Covid abans de Sant Joan. Els indicadors pugen a un nivell molt alt després de 9 positius en 6 dies. La mascareta deixa de ser obligatòria al carrer. Laboratoris Neftis prepara el llançament d'un injectable precarregat per a medicina estètica. Una nova orientació per a una empresa puntera que fabrica productes cosmètics i sanitaris per a tercers des de fa 15 anys a Can Magre. Santa Eulàlia rep la Flama del Canigó i continua el festival Sersona Fest. Sí Senyor, Swing and Bossa i Slim by Seals porten públic a la plaça d'Església i a la fàbrica. Primer dia de casals d'estiu al Club Tenis i Pàdel Can Juli, Pinedes del Castellet i Track Dance. Els tres centres esportius compten amb prop de 80 infants i on la mascareta un any més torna a ser el denominador comú. El projecte CREA que està preparant la Mancomunitat té com a finalitat portar a les escoles de primària la música instrumental. Es preveu que a l'octubre del curs vinent s'iniciï la proposta en la qual hi col·laboren els nous centres de la Vall d'Altenes i l'Escola de Música Mancomunada. L'objectiu, com els dèiem a l'inici de l'informatiu, és el de garantir la igualtat social i l'equitat educativa entre els alumnes. La Mancomunitat vol portar la música instrumental a les escoles de primària a partir d'un projecte que es posarà en marxa el curs vinent. Hi col·laboraran els nous centres que hi ha a Santa Eulàlia, Lliçà de Vall, Lliçà d'Amunt i Vigues i Riells i l'Escola de Música de la Vall d'Altenes. Segons els seus responsables, es tracta d'una iniciativa que garantirà la igualtat social i l'equitat educativa entre els alumnes de primer i quart de primària. El projecte que s'anomena CREA consisteix en que aquests nens i nenes disposin una hora a la setmana d'un professor de l'escola mancomunada en grups partits que imparteixi classes d'instrument i treballi en coordinació amb el mestre de música de cada centre. A primer de primària es farà instrumentació ORF, a segon teclat, a tercer ukelele i a quart percussió. Els objectius que ens plantegem com a projecte en general és la cohesió social i l'equitat educativa, no? Més oportunitats i per tothom. A nivell individual, amb cada nen, l'objectiu que ens plantegem és si és capaç doncs, de tocar en grup, d'estar dintre el grup, de ser capaç de valorar les aportacions dels altres, si pot estar fent música dins de la comunitat, gaudir de la música i tenir aquest sentiment de grup. No posarem una nota quantitativa ni anirem a buscar el coneixement que demana el currículum, això ja ho farà el mestre de música de l'escola. La Mancomunitat adquirirà els instruments necessaris per dur a terme el projecte CREA. Els cedirà a les escoles i aniran passant d'un curs a l'altre. Aquest projecte neix després que l'Institut La Vall d'Altenes s'hagi incorporat recentment a la xarxa pública d'educació. De fet, la desapareguda policia mancomunada i l'aleshores Escola de Segon Ensenyament van significar la constitució de la Mancomunitat. Portar la música a les escoles pels beneficis que té la pròpia música en si, ella mateixa, ens apropa a tots i ens ajuda a tenir aquest sentit de comunitat i de cohesió social que l'Institut realment va deixar aquesta empremta i va fer sentir les persones que formaven part de la Vall d'Altenes. Esperem que aquest projecte substitueixi una miqueta, entre cometes, el sentiment i l'empremta que va deixar l'Institut de la Vall d'Altenes. La Mancomunitat ha subratllat que el Departament d'Educació veu amb bons ulls el projecte CREA, una iniciativa que seria pionera a Catalunya. Si es compleixen les previsions, aquesta proposta es posarà en marxa a l'octubre amb el curs començat. A Santa Eulàlia se'n beneficiaran els alumnes de primer i segon cicle de primària de les escoles Ronçana i la Sagrera. Seguim encara a la Mancomunitat. La Junta ha aprovat el pressupost del 2021 que baixa considerablement degut a la incorporació de l'Institut La Vall d'Altenes a la xarxa pública d'educació. Dels 4 milions i mig l'any passat a 1,2 milions enguany. Una baixada deguda sobretot per la desaparició del professorat del centre de secundària del que s'ha fet càrrec la Generalitat. La Mancomunitat ha aprovat el primer pressupost en gairebé 40 anys que no gestiona l'Institut traspassat a la Generalitat a principis de curs. Una situació que fa que els números es desplomin un 72% respecte als de l'any passat.
els 4 milions i mig del 2020 cauen enguany als 1,2. Tot plegat sense els diners que el Departament d'Ensenyament aportava des de sempre per pagar el professorat del Camí de la Rovira. De fet, el capítol de personal és el que més baixa amb un acusat descens de 80 punts. Bàsicament, ara queda a la Vall d'Altenes el personal de les escoles de música i de persones adultes, el servei d'ocupació, el tècnic de prevenció de drogues i la nova dinamitzadora agrària. Es passa d'una plantilla de 80 treballadores a una que no arriba a les 30. En aquests moments, també per la falta doncs, de l'institut, també la Mancomunitat decideix com enfortir-se i anar obrint nous projectes com el CREA, com s'està mirant la possibilitat de fer centres de dia i s'està treballant molt sobre l'estudi de viabilitat de la piscina mancomunada coberta. Aquests projectes podrien tornar a fer créixer en pròxims exercicis el pressupost de la Mancomunitat, que enguany es queda en aquests 1,2 milions d'euros. Els ingressos es basteixen a partir del milió que porten els 4 ajuntaments, la Diputació i la Generalitat, i dels 200.000 euros de taxes de les dues escoles de música i de persones adultes. En l'apartat de despeses, la majoria, més de 840.000, dues terceres parts són per pagar els treballadors que queden a la institució. També hi ha 311.000 euros de despeses corrents, bàsicament per l'ampliació de l'institut, de la que es fa càrrec excepcionalment la Mancomunitat, i pràcticament 97.000 d'inversions. Una part, poc més de 23.000 euros, serviran per adquirir els instruments del nou projecte musical CREA. Santa Eulàlia es mobilitza i crea el grup de defensa d'Ernest Legaz, un jove santeulalienc a qui la justícia demana 4 anys de presó i una multa de 3.500 euros per participar en una acampada post-sentència de l'1 d'octubre a Barcelona. L'organització d'Esquerres Alerta Solidària s'ocupa del cas. 4 anys de presó i una multa de 3.500 euros. Aquestes són les penes que la justícia demana a un jove de Santa Eulàlia que va participar en l'acampada post-sentència de l'1 d'octubre a la plaça Universitat de Barcelona. L'Ernest Legaz i dues persones més van ser detingudes per la Guàrdia Urbana en el desallotjament de la nit del 19 al 20 de novembre del 2019. L'Ernest va rebre la citació de l'Audiència de Barcelona fa pocs dies. Se l'acusa de dos presumptes delictes, un de lesions i un altre per atemptar contra l'autoritat. És raro, o sigui, abans que m'arribés la carta, quan els meus pares em parlaven sobre el que va passar i tal, vull dir, no volia parlar ni saber res, o sigui, cada cop que ho escoltava, doncs, em sentia molt malament i ho volia oblidar, saps? O sigui, és algo que potser que m'ha afectat des del compte. El col·lectiu Alerta Solidària s'ha fet càrrec del cas. A Santa Eulàlia també s'ha creat un grup de defensa de l'Ernest que es va presentar divendres a la fàbrica. El judici està previst per al 5 d'octubre. Segurament s'hi hauran fixat si han anat a l'Ajuntament. L'edifici presenta un nou aspecte interior després de la reorganització d'espais que s'hi va fer a principis d'any i que va acabar fa unes setmanes. Les obres han consistit en la renovació de l'antiga sala de plens com a oficina d'atenció al ciutadà, el trasllat del despatx d'organismes de gestió tributària de la Diputació a l'antiga cantina, la construcció de 3 espais vidriats, 2 despatxos i una nova zona de cantina, on abans es feia la feina d'atenció a la ciutadania, i l'adequació de 2 despatxos de la primera planta en un espai ampli per a reunions, similar al que ja havia existit en aquesta mateixa zona. La remodelació entre projecte i treballs van costar gairebé 38.000 euros. El projecte de remodelació de la plaça 11 de setembre està més a prop. L'Ajuntament, a través de la plataforma Decidim, mostra les 3 propostes finalistes per tal que els ciutadans votin la que més els agrada. Trobades a 2 nivells, fent camí o bé un bosc espès. Tot per donar a conèixer els 3 projectes es faran 2 sessions informatives, tal i com els expliquem seguidament. Santa Eulàlia sometrà a votació ciutadana aquest juliol la remodelació de la plaça 11 de setembre. Els veïns majors de 16 anys empadronats al poble podran escollir una de les 3 opcions finalistes a través de la plataforma Decidim, la mateixa que es va activar per a la consulta de l'Escola Bressol a Font del Rieral. Per donar a conèixer les 3 propostes, responsables de cada projecte explicaran al veïnat la seva opció en 2 sessions informatives presencials a la fàbrica. Una dimecres a partir de les 7 de la tarda i l'altra dissabte des de 11:15 del matí. La consulta va lligada al concurs d'idees que va organitzar l'Ajuntament per rebre propostes per a aquest espai central del Rieral. Ens semblava molt interessant que hi hagués un concurs d'idees per part de professionals urbanístics per
desenvolupar aquella plaça, no? Va ser, a més ha sigut molt xulo perquè vam rebre 20 propostes i bueno, aquí va agradar molt la idea i llavors ho vam lligar amb un procés participatiu en comptes de bueno, que al final la ciutadania bueno, ens digui quina plaça li agrada més, que al final fem una plaça perquè el poble gaudeixi al poble. La segona votació d'un procés participatiu en menys d'un mes tornarà a ser virtual i es concentrarà durant dues setmanes, del 5 al 18 de juliol. Com en el cas de la consulta de la Font del Rieral, també s'habilitarà un punt de suport a la TACA per a les persones que no estiguin habituades als mitjans electrònics o tinguin dificultats per accedir a la tecnologia. La remodelació de la plaça 11 de setembre té una partida d'inversió de 320.000 euros al pressupost d'aquest any. Els treballs, una vegada redactat el projecte definitiu, podrien iniciar-se entre el desembre i el gener vinent. La consulta de la plaça 11 de setembre permetrà escollir entre tres opcions. Una s'anomena Trobades a dos nivells. És de Catalina Salvà i Héctor Ortín. Aquesta proposta n'és el reconeixement del camí de Cambrostenga. El desnivell de la plaça es resol en dos espais a alçades diferents per acollir esdeveniments de tot tipus. S'hi preveuen unes grades, es recupera i es manté l'arbrat històric i el monument de la Diada es col·loca en una posició central. Un altre projecte finalista es coneix com a Fent Camí i pertany a l'estudi Under Project Lab. Posa en valor els antics camins rurals de la zona, redibuixa el traçat de Cambrostenga i defineix tres ambients, una plataforma central de sauló per a usos diaris i esdeveniments amb un escenari, una zona alta amb dues terrasses toves de jocs infantils i esport i uns jardins a peu pla en contacte amb el carrer Mare de Déu de la Salut amb accés al centre. La tercera proposta és un bosc espès de Jordi Barri. Aquesta opció pretén atorgar a la plaça una nova identitat pròpia i renovada. És una reminiscència de l'ambient del riu Tenes, un lloc on estar amb la família i els amics o una zona multifuncional per celebrar fires i esdeveniments de tot tipus. Es proposa una vegetació espesa que embolcalli els diferents espais amb un ambient d'oasi verd dins de la trama urbana del municipi. Fa 3 dies que la mascareta ja no és obligatòria per anar pel carrer si es guarda 1,5 metres de distància. Dissabte, les càmeres del Set Informa van preguntar a veïns i públics del concert del grup Swing and Bossa i Slim by Seals què els hi semblava la retirada de mascaretes a l'exterior, una mesura anti-Covid que va entrar en vigor fa gairebé un any. I això és el que van dir. No res, perfecte, és el primer dia que estem sense mascareta, tots una mica estranyats, perquè se'ns fa estrany encara això d'anar pel carrer sense la mascareta i estar així amb gent, però si la gent manté les distàncies i tal com estem a l'aire lliure, cap problema. Perfecte, genial. Estem una mica neguitosos, eh? Però com ja estem, la meva dona ja vacunada del tot i jo a mitges, bé, anem fent. Però fa una mica estrany, eh? Es fa estrany. És tornar a tenir aquella sensació de poder sentir-te això bé, lliure, de poder respirar tranquil. Per mi és molt important el tema de les ulleres, que això no... Això és una cosa, clar, t'entelen contínuament amb la mascareta i era horrible. I, bueno, sensació de llibertat, recuperar mica en mica això que deia, no?, de la llibertat que una miqueta ens han pres, no? Estem tornant a agafar aquest punt d'humanitat. Bé, avui, sense mascareta, una mica estrany, costa, bueno, veure què fas quan et trobes a la gent molt a prop, quan hi ha molta gent, quan no, però, bueno, ja ens acostumarem. Jo la porto, però bueno, d'aquí en endavant, pues jo me la trauré i ja no la portaré. La portaré, bueno, en el supermercat i más o menos, i bueno, molt bé. Me sembla molt bé que ja no portin mascarilla. Un centenar de familiars amb inscripció prèvia van assistir a la festa de fi de curs adaptada a la Covid que dimarts va organitzar l'AMPA de l'Escola Ronçana. Entre protocols sanitaris i mesures de seguretat, cada dia menys estrictes per la millora de la situació pandèmica, el públic va poder seguir el concert del grup Joan Mirroc. Es tracta d'un conjunt creat fa 2 anys per 8 pares de l'Escola Joan Miró de Barcelona, tots provinents de bandes de trajectòria com Macaco, Pastora o Sol Lagarto. L'obertura de portes es va fer cap a 5:45 de la tarda i els alumnes i familiars van poder entrar al recinte. El concert es va iniciar a les 7 i va durar poc més d'una hora. Enguany, el fi de curs no va tenir el sopar que s'organitzava abans de la pandèmia.
El risc zero de Covid que es va aconseguir el dia 17 només va durar 24 hores a causa d'un repunt que es va registrar entre el 18 i el 23 de juny, just abans de Sant Joan. Els indicadors pugen a un nivell molt alt després de 9 positius en 6 dies i, conseqüentment, la velocitat de transmissió s'ha quadriplicat. Gir copernical els bons indicadors de risc de Covid a Santa Eulàlia. La quarta onada de la pandèmia s'ha accentuat en només 7 dies, trencant la tendència de les últimes 4 setmanes. Entre el 18 i el 24 de juny s'ha produït un repunt d'aquest índex, que ha arribat a un nivell molt alt que no s'assolia des de feia un mes. De fet, dimecres i dijous el màxim es va situar en els 485 punts, després que la setmana passada, el dia 17, l'índex hagués caigut a zero. El motiu d'aquest ascens són els 9 positius que el grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya va reportar del 18 al 24 de juny. Han estat 7 dies en com a mínim un positiu diari, a excepció del darrer. Tot plegat ha fet créixer la velocitat de transmissió, la coneguda R, fins a 4, quadriplicant la xifra a partir de la qual creix la pandèmia. Caldrà estar atents a com evoluciona el risc de Covid els pròxims dies després de l'arribada a Catalunya de la variant Delta, de la retirada de l'obligatorietat de la mascareta al carrer, però també amb més població vacunada, almenys amb una dosi. A la resta de la Vall d'Altenes, els indicadors de risc de rebrot tenen una millor evolució. A Bigues i Riells el nivell és baix, a Lliçà d'Amunt, Alt i a Lliçà de Vall estan un pas a situar-se en risc molt baix. Des de l'inici de la pandèmia, la Vall d'Altenes ja supera els 2.500 casos. En canvi, els ingressos als hospitals comarcals han tornat a baixar seguint la tendència dels dos últims mesos. Dimecres hi havia 15 pacients als 3 centres del Vallès Oriental. Pel que fa a defuncions, avui n'hi havia una més respecte a la setmana passada, 1.056. Mentrestant, el percentatge de vacunació a l'àrea bàsica de salut de la Vall d'Altenes se segueix pujant. Aquest matí el vaccí ja s'havia administrat a més de la meitat de la població en primera dosi, mentre que 3 de cada 10 habitants ja tenia la pauta completa. Crònica econòmica. El laboratori Sneftis prepara el llançament d'un injectable precarregat per a la medicina estètica, un producte anti-aging a base d'àcid hialurònic. L'empresa puntera en el seu sector ha evolucionat positivament des que es va instal·lar ara fa 16 anys a Can Magre i el llançament d'aquest producte podria marcar un punt d'inflexió important per als laboratoris. Laboratori Sneftis és una de les empreses que més ha crescut des de la seva arribada a Can Magre. Es va construir l'any 2005 i té l'origen en una farmàcia de Barcelona, que dues generacions després es va establir a Santa Eulàlia. Primer en una nau de 300 metres quadrats, que en 16 anys s'han multiplicat per 20, fins als 5.500. L'activitat principal de Sneftis és l'elaboració de productes cosmètics i sanitaris per a tercers. Un full service des del disseny fins a la fabricació a punt per distribuir. L'empresa és coneguda per la producció d'unes ampolletes monodosi que concentren un actiu cosmètic per a tractaments anti-aging i antioxidants. L'últim que estem treballant, que pot ser o ha esdevingut un dels projectes, si no el que més important en quant a nivells de qualitat i exigència, ha estat una línia de xeringues precarregades, que tenim pensada ja la seva, bueno, que estaran llestos cap al primer trimestre de l'any vinent. Vale? Hem estat treballant durant tot aquest any 2020 de pandèmia i 2021 i ben segur que pel primer trimestre ja ho tindrem a punt per oferir-ho també a tercers, a tots els nostres clients. Es tracta d'un producte sanitari estèril injectable que orientarà Sneftis cap a la medicina estètica especialitzada en unes solucions anti-aging a base d'àcid hialurònic. Aquesta aposta requereix inversió econòmica temporal i tecnològica. De fet, significa un moviment crucial per a l'empresa que podria fer augmentar els 10 milions de facturació anuals, almenys els pròxims 4 anys. Aquestes xeringues precarregades es destinen a un públic concret i estan pensades per a l'exportació. Malgrat a nivell nacional també és un producte molt demandat, hi ha hagut molts clients que sempre ens han demanat una xeringa precarregada amb àcid hialurònic. D'aquest àcid hialurònic n'hi ha de molts tipus, n'hi ha moltes variants, i el que hem començat ha sigut amb una línia de 3 que aniran completats doncs, amb un biorevitalitzant, i estan orientades a un client que el que vol és resoldre, diguem, petits signes d'edat, etc, etc. Actualment Sneftis treballa per a un centenar d'empreses, algunes de renom mundial, i disposa de més de 2.000 referències en cartera. D'aquí el seu lema, Build Your Brand, construeix la teva marca.
tot plegat en un equip de gairebé 90 persones. Per això ha estrenat un nou espai de 500 metres quadrats, inaugurat al febrer, per fer-hi team building. S'hi pot jugar a tennis taula, fer zumba o xerrades diverses. L'objectiu, explica la direcció, cuidar el treballador perquè la resta només sigui feina. Més enllà del negoci de l'equip, un altre dels reptes de Neftis és el creixement especialment notori des del 2005. Ara, a més, s'ha iniciat una nova ampliació per disposar de 600 metres quadrats d'oficines noves i 600 més d'envasat primari i secundari que reforçaran el projecte de full service. Aquesta ampliació es combinarà amb una iniciativa que segueix un altre eix de l'empresa, la sostenibilitat. Es tracta de la instal·lació de desenes de plaques solars a la teulada. L'objectiu, aprofitar totes les hores de sol possibles des de les 6 del matí fins a les 10 del vespre. Són 900 panells solars que instal·larem, que equivalen a 407 quilowatts, dels quals se n'aprofitarà el 65% de tot el que reculli energia. I això, en resum, suposarà l'autoconsum o la generació a través del sol d'un 40% de l'energia que consumim diàriament o anualment. Durant la pandèmia, Neftis va fer donacions solidàries, entre altres, a Open Arms, a l'Hospital General de Catalunya, a la Creu Roja o també a Santa Eulàlia. Com moltes altres empreses de tot el món, la Covid ha sacsejat l'activitat econòmica i els laboratoris santeulaliencs no hi han estat aliens. Neftis s'ha hagut d'adaptar a la pandèmia des de diversos punts de vista. Els dos últims estan sent uns anys complicats per la Covid, per l'economia, a tots els nivells. Tot plegat per a un virus que va agafar el món per sorpresa. A principis del 2020 i després de les notícies que arribaven des de la Xina, Neftis ja va preparar un pla de contingència per anticipar-se al que seria la pandèmia i el confinament domiciliari. Paraules com EPIs, mascaretes, gel hidroalcohòlic, grups bombolla, ordinadors portàtils o teletreball van començar a sonar entre finals d'aquell desembre. Una de les coses més importants que vam fer per parar el cop, diguem, d'aquesta pandèmia va ser, sobretot, no aturar absolutament res, ni del nostre pla, ni de la nostra activitat, ni del que estàvem fent just el dia abans o el trimestre anterior. Això pot ser difícil de creure perquè hi havia... Ara potser veient-ho en perspectiva, ho veiem d'una altra manera, però hi havia molta por. Hi havia molta incertesa, no sabíem exactament si això era per sempre, si només seria un any, si serien... no ho sabíem. Amb la Covid, Neftis va esdevenir empresa essencial i va mantenir l'activitat per a l'elaboració d'articles sanitaris, com ara gel hidroalcohòlic, malgrat no ser un dels seus principals productes. Tot i no aturar el dia a dia, la pandèmia ha imposat una resiliència financera amb una baixada d'activitat i de comandes, el que va obligar a buscar recursos econòmics amb crèdits tous per avançar-se a una eventual davallada. Efectivament, ja ha estat la davallada, hem baixat més d'un 10% en facturació i ara, afortunadament, doncs, tornem a créixer i ens tornem a situar als nivells anteriors i generar confiança als nostres clients mitjançant donar-los crèdit en el sentit de no et preocupis, no aturem les comandes, seguim treballant, ja et guardo el producte, quan tot això passi, ja ho podrem entregar i podem recuperar la normalitat. La Covid ha portat noves formes de fer, des de fer més formació, reduir viatges, augmentar les videoconferències o crear línies de productes per explicar Neftis en temps de pandèmia. El que també ha dut aquesta crisi sanitària és la unió amb empreses dins i fora del sector. Entre d'altres, una joint venture amb l'empresa Aranau, que ha deixat en dipòsit una màquina per fer sticks de gel hidroalcohòlic. Dues companyies que uneixen esforços per reaccionar davant d'una dificultat. No va poder ser i el reportatge de Canal 7 sobre el tercer memorial del Pere Vilardebó es va quedar a les portes d'endur-se el premi al millor programa de televisió local a la 26a edició dels Premis Zapping. L'especial que van coordinar Pere Nadal, Xavier Comelles, Xavier Cabot, Enric Cabot i Manel Cabot va ser un dels tres nominats a la gala que els telespectadors associats de Catalunya van organitzar dimarts al Caixa Fòrum. Al final, el guardó se'l va emportar al programa Va passar aquí, de Barcelona Televisió, i l'altre finalista de la categoria va ser Activa't a casa, de Lleida TV.
El reportatge del tercer memorial de Pere Vilardebó explica durant 15 minuts la victòria del santeulalienc Marc Brustenga, que a finals d'agost es va proclamar campió de Catalunya sub-23 per tercera vegada consecutiva. L'any 2004, Canal 7 també va ser finalista dels Premis Zapping amb el cargol noticiari. Santa Eulàlia va rebre la Flama del Canigó de la mà del Teatre Nacional del Tenes, que va ser l'entitat escollida per anar a buscar la Flama a Caldes i fer-la arribar aquí al poble. El grup Sí Senyor, dins del festival Sersona Fest, va ser l'encarregat de donar inici a la revetlla i de fer-ne la cloenda. Rebuda de la Flama del Canigó combinada amb la tercera actuació del festival Sersona Fest. El grup Sí Senyor va encetar la revetlla de Sant Joan amb el seu folk rural. Un inici amb tres peces que el presentador, l'actor del TNT, Isidre Bonet, va anar demanant que tinguessin més ritme fins a l'arribada del punt culminant, l'hostal de Cal Xim, de Jaume Arnella, un dels integrants del conjunt. El Teatre Nacional del Tenes va ser l'entitat encarregada d'anar a buscar la flama que cada 23 de juny s'encén al cim del Canigó, en la ruta que passava per Caldes i portar-la fins a Santa Eulàlia. Van acompanyar-lo els Diables de la Sella, l'actor Ricard Martín va llegir el manifest. La flama és el vincle d'unió de la nostra nació. El 1964 va ser encesa al Castellet de Perpinyà, presó on van ser torturats els resistents nord-catalans a l'annexió francesa. La flama hi roman tot l'any. Per Sant Joan és pujada i regenerada a la pica del Canigó. La flama és memòria viva. Pertany al patrimoni immaterial dels Països Catalans. No la deixem apagar-se. La Junta del Casal d'Avis amb uns diablets van encendre la pila de fusta que havia a la plaça mentre la regidora de Cultura dedicava la vetllada a les dones. Anna Montes va citar les infermeres en primera línia de lluita contra la Covid i com a principal actiu de vacunació, però també va recordar un altre col·lectiu més inesperat. Avui s'engega el solstici d'estiu. Una festa pagana, on, com molt bé deia l'Isidro i també el Ricard, hi ha foc. Però no ens n'hem d'oblidar, també, d'una de les protagonistes de la nit, les bruixes. Dones sàvies que van ser cremades per ser considerades un perill per l'ordre establert. Les dones, avui en dia, seguim sent un perill. Avui reivindiquem el que han aportat les bruixes a la cultura popular. Com l'any passat, entitats i persones a títol individual van poder recollir un quinqué amb la Flama del Canigó i endur-se'l cap a casa. Només va faltar-hi la coca i el moscatell, que es podria recuperar l'any vinent, si la situació pandèmica ho permet. Els Sí Senyor van tancar la vetllada amb la cançó La manta al coll i els Diables van encetar una nit de petards a tot el poble. Continua el festival Sersona Fest amb el quart concert que van organitzar Swing amb Bossa i Slim by Seals a l'exterior de la fàbrica. Un concert de dissabte tarda i sense mascaretes que va fer agrupar la màxima quantitat de públic en el que va de concerts dins del festival. Quart concert del Sersona Fest, el més concorregut fins ara, potser pels grups, potser per l'hora o potser perquè no calia mascareta. El públic va omplir les pistes de petanca de la fàbrica en la doble actuació de dissabte a la tarda. Va obrir el foc el grup santeulalienc Swing amb Bossa. Lluís Castilla, Toni Castilla, Xavi Miró, Fèlix de Blas i Javi Rico van posar les notes al concert que en algunes peces va comptar amb la veu d'Helena Castilla. Tot plegat amb un repertori que va viatjar pels clàssics del swing, la bossa nova o la fusió d'estils. Estem molt contents. La veritat és que comencem amb el Sersona Fest, primera edició. Esperem que no sigui l'última. Com totes les coses que comencen, hi ha moltes coses a millorar, però de moment està funcionant força bé. Molt de públic, i això és molt d'agrair. Ens ho hem passat tots molt bé, jo crec que el públic també ha respost molt bé. I una experiència per repetir, o sigui que l'any que ve Sersona Fest, segona edició. El blues ballesà dels Slim by Seals del bateria local Joan Maspons van recollir el testimoni de la jornada amb una proposta elèctrica i enèrgica. Un vessant més contemporani del gènere en el que el quintet reivindica com a blues crustaci. De fet, dissabte Slim by Seals, fundat fa 15 anys i guanyador del Festival de Blues de Barcelona el 2007, va presentar el treball al gabinet del senyor Crustaci. Va ser el primer concert que feien després de l'impacte de la Covid. En Joan, que és músic local en aquest... En Junior Slim, perdó, que és músic local en aquest cas, és qui va fer d'enllaç per aquest gran festival
que esperem que tingui molta continuïtat i, bueno, som aquí per fotre canya, diguem. Bueno, i comentar que presentem l'última gravació que vam fer, que aprofitant la pandèmia doncs, hem tingut temps per assajar i farà qüestió d'un mes doncs, vam anar a estudi, hem gravat i serà el primer bolo després de gravar. El pròxim concert del Cert Sona Fest tindrà lloc aquest dissabte al migdia a la fàbrica en motiu del Dia de l'Orgull LGBTIQ+. La regidoria de Polítiques de Gènere portarà l'actuació de Joan Liaño, tercer finalista d'Operació Paqui, el talent show de Televisió de Cardedeu. El col·lectiu La Timba va haver de suspendre el Sarau de Primavera a causa de la pandèmia i ara, amb la flexibilització de les restriccions, ha decidit organitzar algunes activitats en un sarau d'estiu adaptat amb tres propostes que tindran lloc el 10 de juliol. El programa arrencarà al migdia amb un vermut musical amb el grup Espriu i es reprendrà a la tarda amb un impro-show de tarda i un fi de festa amb un DJ encara per confirmar. Es tracta d'unes activitats que haurien format part d'un sarau convencional i que amb la situació sanitària actual estan a mig camí del sarau i de les prèvies de festa major que cada principi de juliol organitzava La Timba. El sarau d'estiu es farà a Sant Simple. El Retrocar Club Ronçana prepara la festa de Sant Cristòfol, el patró de conductors i transportistes per l'11 de juliol. Els dèiem això mentre comencem les propostes d'estiu a la biblioteca. Hi haurà dues activitats setmanals fins a la festa major: tallers infantils, recomanacions literàries, contes d'estiu, tallers d'aquarel·les i vetllades musicals al jardí de l'equipament són les propostes que podem trobar fins al dia 22 de juliol. Els donem més detalls. La biblioteca enceta demà el programa d'estiu amb dues propostes setmanals, en dimarts i dijous fins al dia 22 de juliol. En totes les activitats arrenquen amb tres tardes de col·laboradors habituals. Demà la il·lustradora Eva Sanz dirigirà el taller infantil Un peix en el fons del mar. Dimecres el crític literari Ricard Ruiz farà una tarda de recomanacions literàries i dijous la cantant Marta Arnaus iniciarà una sèrie de contes d'estiu per a infants amb un dia al mar. Aquestes sessions de contes seguiran el 6, el 8 i el 22 de juliol i aniran a càrrec de Sara Sereta, Marta Carrasco i Montmàs. El dia 13, la il·lustradora Sandra Ube, que a partir de dilluns portarà la mostra Superdones, Superinventores, farà un bibliolab d'estiu, un taller d'aquarel·la que es titula Salvem els oceans. El programa de juny i juliol de la biblioteca també tindrà les habituals vetllades musicals al jardí. La primera, el dia 15, serà un concert en acústic de The Crab Apples. El grup Sant Eulalienc hi portarà el tercer disc, El darrer crab. I el dia 22, el romancer Jaume Arnella i el seu inseparable Rafael Sala interpretaran les cançons del disc Com t'ho diria, que van composar dues mans des de casa durant el primer confinament de la Covid. Les dues actuacions estan incloses en el cartell de Cert Sona Fest. Obrim la carpeta esportiva d'avui amb els casals d'estiu. Pinedes del Castellet, l'Escola de Dansa Track Dance i el Club Tenis i Pàdel Can Juli han engegat els seus respectius campus, que s'estiraran fins a principis de setembre. El nombre d'inscrits a les tres instal·lacions ronda els 80 infants. Un any més, hem visitat els tres centres esportius per tal de conèixer les sensacions que generen el primer dia. Primer dia de casal per a molts infants d'arreu de Catalunya. A Santa Eulàlia, l'oferta esportiva, lúdica i artística s'ha repartit entre el Club Tenis i Pàdel Can Juli, Pinedes del Castellet, i l'Escola de Dansa Track Dance. Aquest matí, les càmeres del Set Informa han visitat les tres instal·lacions per conèixer les sensacions amb les quals afronten els casals 2021. Arrenquem aquest viatge a Pinedes del Castellet, on aquesta setmana el nombre d'inscrits se situa per sota de la mitjana prevista, una tendència que revertirà durant les properes setmanes. Aquesta setmana tenim poquets nens perquè encara han acabat l'escola fa poquet i els pares suposo que aprofiten per estar amb els nens aquesta setmaneta. Però ja la setmana que ve ja tenim uns 70 nens, no tant com altres anys enrere. Todavía es nota això del tema de la pandèmia i de la Covid. Abans que la pandèmia alterés el nostre dia a dia, el campus esportiu de Pinedes-Castellet acollia més de 100 infants. Aquests darrers anys el nombre ha disminuït, però la direcció del centre afirma que és positiu per poder respectar totes les mesures de seguretat. També és bo perquè podem fer grups molt reduïts i controlar millor tota aquesta situació actual. Continuem el nostre recorregut i ens aturem al Club Tenis i Pàdel Can Juli. Primera presa de contacte amb els prop de 80 alumnes, nervis, calor i molt pàdel i tenis per arrencar l'edició del 2021, marcada encara per les mascaretes.
Avui, primer dia, comencem dividint els nens per grups, per edats, i d'una mica tanta gent a veure com va tot, a veure si hem de canviar algun. De moment la cosa rutlla força bé i esperem que els dies ens vagi tot millorant una mica i la cosa estigui més tranquil·leta. Amb la mateixa empenta i il·lusió ha començat el casal d'arts plàstiques que impulsa l'escola de dansa Track Dance. El nombre d'alumnes inscrits ronda les 80 fitxes, destacant la presència de nens i nenes d'edats compreses entre P3 i P5. Molta energia, molt a tope, la veritat, hi ha molts infants, les monitores també tenien moltes ganes de començar ja. Són uns quasi 80 infants, des de P3 fins a l'ESO. Aquest any hi ha molts petits, de P3, P4 i P5, i bueno, també és un nou repte perquè bueno, és una edat així més mogudeta, hi ha moltes ganes de fer coses i de fer activitats. Unes activitats molt variades que, com el seu propi nom indica, intentaran abraçar el màxim nombre d'arts plàstiques perquè els infants les gaudeixin. Hi ha hip-hop, hi ha contemporani, també fem teatre, música, jocs de cucanya pels més petits, també hi haurà jocs d'aigua, com en tots els casals d'estiu. Farem també una nit d'acampada per poder així estar més d'esbarjo i passar una nit tots i totes juntes. Tanquem aquest trajecte recordant que el diumenge 4 de juliol Track Dance celebrarà el festival de final de curs a l'Auditori de Granollers, després que l'any passat es quedés al tinter a causa de la pandèmia. L'acte es dividirà en dues sessions, la primera al matí i la següent a la tarda, per tal de complir amb les mesures sanitàries i d'aforament establertes en espais interiors. Els casals d'estiu no han estat els únics anfitrions d'avui. El projecte Caminem, que impulsa l'Ajuntament, ha iniciat les seves rutes amb els corresponents horaris d'estiu. La iniciativa es durà a terme el 22 de juliol i es podrà participar de dilluns a dijous amb caminades de diferents intensitats i recorreguts. A banda dels casals d'estiu, avui també s'ha posat en marxa el Caminem 2021 amb horaris adaptats als mesos de més calor de l'any. L'activitat ha arrencat aquest dilluns de 8 a 9 del matí amb arribada i sortida al CAP. Tothom qui vulgui participar ho podrà fer fins al 22 de juliol i no només els dilluns, ja que les caminades s'organitzen des de principi de setmana fins als dijous. Els dilluns i dimecres l'horari serà de 8 a 9 del matí i la ruta tindrà una intensitat suau. Per contra, els dimarts i dijous les rutes seran d'intensitat alta i es duran a terme des de 8:45 del vespre fins a 9:45. El lloc de trobada dels dimarts serà a la plaça de l'Església, mentre que els dijous a l'Escola Ronçana. D'aquesta manera, el Caminem 2020-2021 culminarà aquesta atípica temporada per rebre amb entusiasme i amb més ganes de caminar la 21-22 a partir del 13 de setembre. A partir d'ara ja no caldrà moure a mà la cortina que separa en dues meitats la pista poliesportiva del pavelló. Durant aquesta setmana, l'empresa T3 Sports s'ha encarregat de retirar l'antiga cortina de color groc per substituir-la per una d'elèctrica. Una renovació que ha estat ben rebuda pel Servei de Consejeria del Poliesportiu, ja que en més d'una ocasió havia notificat a la Regidoria d'Esports la seva costosa mobilitat i accessibilitat per netejar. La nova cortina s'acabarà d'instal·lar aquesta setmana i ha suposat una despesa de 12.000 euros. El Club Patí Santa Eulàlia tanca un mes de juny carregat d'activitats i de bons resultats. El patinador Oriol Pou va obtenir la sisena plaça en el Campionat de Catalunya Juvenil disputat fa dues setmanes a Cambrils, una posició que li permetrà disputar el Campionat d'Espanya a principis de juliol. Mentrestant, les altres categories que conformen l'entitat sobre patins van participar en el trofeu que va organitzar el Club Patí Lliçà de Vall. El Club Patí Santa Eulàlia posa punt final a un mes de juny replet d'activitat amb bons resultats en les diferents seccions de l'entitat. Fa dues setmanes, el patinador Oriol Pou va participar per primer cop en la seva trajectòria esportiva en un campionat de Catalunya. Una temporada on l'Oriol ha experimentat nous reptes que l'ajudaran en la seva formació. L'Oriol aquest any ha sigut el primer que competeix a nivell nacional. La veritat és que ha fet una molt bona temporada, ha suportat molt bé la pressió, perquè normalment el primer any és complicat i no saps el que t'exposes, així que això ha estat molt bé i li ha ajudat molt per seguir entrenant i motivant-se per superar els objectius que tenien marcats. Cambrils va contemplar com el Santa Eulàlienc va obtenir la sisena plaça de la General, un resultat que li atorga un bitllet directe per presentar el seu disc curt i llarg al Campionat d'Espanya que se celebrarà a principis de juliol a Cunit. L'Oriol afronta aquesta experiència sense pressió, però amb molta ambició, per superar-se a si mateix. Els objectius són poder fer uns discos bé i nets, com jo sé, i aconseguir una puntuació més alta que els darrers campionats, si pot ser. La cantera del Club Patí Santa Eulàlia tampoc s'atura.
Després de molts mesos, van tornar a participar en un trofeu, en aquest cas organitzat a Lliçà de Vall pel club anfitrió. Fins allà s'hi van desplaçar fins a 31 patinadors i patinadores del club Santa Eulàlienc. D'entre ells i elles, 8 van fer-se amb un lloc al podi de les seves respectives categories. Tot i això, l'equip tècnic i directiu anima i felicita a tothom per les ganes mostrades en cada entrenament. És moment ara de repassar les dades meteorològiques que ens facilita, com sempre, l'Observatori de Can Burgués. I comencem amb les precipitacions, on aquesta setmana han estat nul·les i la temperatura mitjana setmanal ha estat de 22,7 graus. La temperatura mínima registrada dijous 24 de juny, coincidint amb Sant Joan, de 13,8 graus i la màxima el dissabte 26 de juny de 32,3 graus. La velocitat del vent màxima registrada el mateix dia de Sant Joan de 32,2 km per hora. I avui la sortida del sol ha estat quan passaven 4 minuts d'un quart de 7 del matí i la posta del sol ha estat quan faltaven un minut per dos quarts de 10 del vespre. Bé, i passem ara del temps meteorològic a recular 10 anys en el temps per recordar-los la notícia que matia aquesta casa sobre l'inici de l'activitat i del nou centre de Pindep. El centre ocupacional de la cooperativa Pindep Ronçana fa 2 mesos que acull els primers usuaris. Dimecres al migdia, alguns s'encarregaven de regar el planter de les futures hortes ecològiques del centre, un dels projectes que s'acabaran de materialitzar quan comenci el primer curs complet al setembre. La cooperativa vol obrir aquesta iniciativa a residències d'avis i alumnes de l'institut i que hi col·laborin. L'activitat al centre ha començat amb petits projectes com la fabricació de paper per a les postals de la campanya de Nadal, o amb els darrers detalls per implantar la recollida d'oli de cuina usat a través de la iniciativa Olinet. Els xavals estan supercontents, molts ja es coneixien entre ells i estan, a més, han acceptat molt bé el fet de que tots iniciem algun nou. I ells també, no? I formen part de l'iniciar aquest nou. I ells mateixos, el primer també que vam voler fer va ser coses pel centre. Ens van fer les papereres, els gots on te posar els llapisos. Vull dir, ells mateixos van participar amb l'equipament del centre i aquests primers se l'han fet molt seu. I és el seu centre, no? Els que s'aniran incorporant al setembre ja veurem, però aquests que van iniciar el primer dia van estrenar-lo. Aquest fet els hi va fer molta, no sé, els hi va fer molta patxoca i l'han assumit, no? És el seu centre i això per nosaltres també és important. Aquests 2 primers mesos l'activitat també s'encamina a serveis de formació i fisioteràpia per potenciar les habilitats personals, socials i cognitives dels usuaris. Aquesta darrera aprofitant la dotació d'equipaments informàtics de què ja disposa l'equipament. Escoltem els últims minuts del Set Informa d'avui, resumint-los la informació més rellevant d'aquesta passada setmana. La Mancomunitat portarà la música instrumental a les escoles de primària. Ho farà a partir del curs vinent amb un projecte que s'anomena CREA. Hi col·laboren els 9 centres docents de la Vall del Tenes i l'Escola de Música Mancomunada. L'objectiu, garantir la igualtat social i l'equitat educativa entre els alumnes de primer i segon cicle de primària. Laboratoris Neftis prepara el llançament d'un injectable precarregat per a medicina estètica, una nova orientació per a una empresa puntera que fabrica productes cosmètics i sanitaris per a tercers des de fa 15 anys a Can Magre. Santa Eulàlia rep la flama del Canigó i continua el festival Sersona Fest. Sí Senyor, Swing and Bossa i Slim by Seals porten públic a la plaça de l'Església i a la fàbrica. Primer dia de casals d'estius al Club Tenis i Pàdel Can Juli, Pinedes del Castellet i Track Tens. Els 3 centres esportius compten amb prop de 80 infants i on la mascareta un any més torna a ser el denominador comú. Fins aquí el Set Informa d'avui. Tot seguit els deixem amb el 30 preguntes i a l'ara què. Nosaltres tornarem dilluns vinent a 2:15 del vespre. Fins aleshores, bona setmana i bona nit. Gràcies per acompanyar-nos.